Com estan? Benvinguts al Notícies. Espectacular incendi al centre de Reus aquesta tarda. Ha cremat una antiga impremta al carrer de Sant Serapi, però és que la columna de fum s'ha pogut veure des de tota la ciutat i durant diverses hores. No hi ha hagut ferits, perquè a l'immoble no hi havia ningú, però sí que s'ha hagut de cordonar la zona perquè el fum era tòxic. Agents de la Guàrdia Urbana han demanat als veïns dels carrers a tocar del foc que es quedessin a casa i que tanquessin les finestres, sobretot. Els bombers, per accedir al lloc, han hagut de tirar a terra la porta a cops de mall i fins i tot han hagut d'arrencar pilones del carrer per tal que es pogués accedir a l'indret als camions per apagar l'incendi. El foc, segons ens diuen, ja està controlat, però caldrà esperar a ben entrada la matinada per donar-lo definitivament per extingit, segons els bombers. És dimarts, 2 de novembre del 2021. Aquesta és la notícia més espectacular del dia, però tenim més informacions destacades. El turisme i la restauració recuperen bones sensacions després d'aquest pont de Tots Sants. Les ocupacions han arribat en molts casos al 85%. Són xifres que fan recordar les d'abans de la pandèmia. El turisme cal afegir-hi també tots aquells familiars que s'han desplaçat fins als cementiris del territori per visitar els seus amics i familiars difunts. Tres dies de record als que ja no hi són, que en el cas del cementiri general de Reus s'ha convertit en milers i milers de visitants. Una festivitat, però, que no només ha comptat amb la part més trista i emotiva, sinó també amb les alegries provocades per la rifa de la confitura. El tradicional Babola ha tornat després d'un any d'absència per la pandèmia repartint plats de confitura, panellets i també licors. I parlant encara de gastronomia, aquest dijous torna la Ganxet Pinxo, després de dos anys d'aturada. A partir del dia 4 de novembre i fins al proper 14, torna la ruta de tapes amb 31 propostes diferents. I en esports, aquest cap de setmana hem viscut la cara i la creu en el futbol de la ciutat, amb la derrota per la mínima del Redis en el darrer triomf i el triomf de la Fundació en un partit que va acabar ajornat. Doncs aquesta és la columna de fum que durant tota la tarda s'ha pogut veure al centre de Reus. Ha cremat una antiga impremta abandonada al carrer de Sant Serapi. El fum era tan intens que la Guàrdia Urbana ha hagut de perimetrar la zona i no deixava entrar a ningú pel risc d'intoxicació. A l'interior de l'immoble no hi havia ningú, segons els bombers, i per tant no s'han hagut de lamentar víctimes personals. Quan faltaven 10 minuts per les 3 de la tarda, els bombers de la Generalitat han rebut l'avís d'una gran columna de fum negre al centre de Reus. Ràpidament s'hi han personat un camió de bombers i diverses dotacions de la Guàrdia Urbana que han regulat el trànsit al carrer. Cremava el tercer pis i el terrat de l'edifici que antigament ocupava la impremta Torrell, ara ja abandonat, a tocar de l'antic Col·legi d'Arquitectes. També hi ha arribat una ambulància per precaució, però finalment s'ha comprovat que a l'interior de l'immoble no hi havia ningú. Amb tot, l'espectacularitat de la columna de fum s'ha deixat veure des de tots els punts de la ciutat. La intensitat del fum era tal que la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra han clos la zona. Des del carrer Gornals i fins a Jovellanos i des del carrer de Vapor Vell i fins al carrer de Güell i Mercader no es podia accedir a peu ni en cotxe. Segons han explicat els agents de la Guàrdia Urbana Canal Reus, el fum era molt tòxic. Els agents s'han desplaçat per les zones adjacents demanant als veïns que tanquessin les finestres i que es quedessin a casa si era possible. Mentrestant, els bombers intentaven accedir a l'edifici a cops de mall. Per tal que els camions poguessin accedir al lloc, han hagut de retirar dues pilones que retallen el carril de circulació del trànsit rodat. Un cop hi han pogut accedir, la columna de fum s'ha esbravat amb l'entrada d'oxigen a l'edifici que ha avivat les flames. Doncs segons han explicat ara fa pocs minuts a Canal Reus els bombers de la Generalitat, el foc ja està controlat. Amb tot s'ha esfondrat part de la teulada i la zona que crema és ara mateix inaccessible. Així que els bombers han decidit per precaució apagar el foc des de fora de l'edifici. Això vol dir que les tasques d'extinció s'allargaran i no es descarta que la zona s'hagi d'estar remullant fins ben entrada la matinada. Tot plegat a l'espera també de l'informe de l'arquitecte municipal que ha de dirimir si l'immoble es tira o no a terra per prevenció o si, en canvi, l'estructura no està tan malmesa com de moment sembla. Canviem radicalment de tema. Ocupacions de fins al 85% als sectors de l'hostaleria i el turisme de la demarcació de Tarragona durant aquest pont de Tots Sants. Xifres que s'han apropat a les del 2019 i on generalment s'han rebut visites de turistes de proximitat, tot i que també ha abundat en aquest cas el públic francès.
El sector hostaler i turístic de la província de Tarragona s'ha apropat a les xifres del 2019 en aquest pont de Tots Sants. Concretament, la demarcació de Tarragona comptava aquest cap de setmana amb 30 hotels oberts, el 70% dels apartaments actius i un 60% dels càmpings en funcionament. Una oferta més reduïda, però que ha comptat amb una ocupació de fins al 85% de visitants. Bé, doncs, la veritat és que ha estat un cap de setmana amb força activitat. A l'època de Halloween comencem a estar posicionats la destinació com una destinació de Halloween, sobretot per l'efecte de PortAventura, que en els darrers anys ha fet una gran aposta pel Halloween i ha dinamitzat tota aquesta zona. I la veritat que, exceptuant doncs, el parèntesis que ha generat la Covid, doncs, sembla que tornem amb una activitat una mica més normalitzada. Tot i haver estat un cap de setmana mogut climatològicament, els visitants aprofitaven els últims raigs de sol a prop del mar en un turisme molt familiar i de grup, amb amics, companys de feina o altres familiars. Generalment s'ha rebut un turisme de proximitat, català, tot i que també s'ha comptat amb la presència de visitants internacionals sèniors i, sobretot, provinents de França, on també se celebrava un període de vacances que allargava les ocupacions més enllà del cap de setmana. A diferència de l'any passat, que per aquestes dates un nou confinament obligava al tancament de la gran majoria d'establiments, enguany ha estat una festivitat de Tots Sants amb molta activitat pel sector turístic de la zona. Un augment del turisme que també ha coincidit amb una major afluència de gent als carrers que durant aquesta festivitat de Tots Sants s'han desplaçat fins a les seves ciutats d'origen per visitar els seus amics i familiars difunts, també a aquells que malauradament ens han deixat recentment. En aquest sentit, ja fa dies que el cementiri general de Reus acollia centenars de persones, totes elles, però, evitant sempre les aglomeracions. Un any més, quan s'apropa el dia de Tots Sants, augmenten les visites al cementiri general de Reus per tal de retre homenatge als difunts amb flors i ornaments i dedicar-los un pensament especial. Tot i que les visites al cementiri es donen al llarg de tot l'any, durant aquests dies es renoven les flors i els ornaments que acompanyen els nínxols gairebé de manera unànime. Per a molts, són dies de retrobament amb la família i amb els records. Al llarg d'aquest cap de setmana eren moltes les persones que s'avançaven al festiu per evitar les aglomeracions. Tot i la millora de la situació per la pandèmia, les visites arribaven de manera esglaonada i en diferents dies. També en grups petits i unifamiliars i respectant la distància de seguretat amb la resta dels presents. Una sèrie de condicions que demostraven que la Covid-19 ha instaurat nous hàbits també per a aquesta festivitat. L'Ajuntament de Reus va establir un dispositiu especial per tal de facilitar l'accés al cementiri general per Tots Sants i es van habilitar més zones d'aparcament al voltant del cementiri i un servei de transport públic que connectava amb el centre de la ciutat. A més, l'horari es va ampliar 2 hores els dies 30 i 31 d'octubre i 1 de novembre, oferint-se l'entrada al recinte de 7 del matí a 6 i mitja de la tarda. Durant l'assenyalat 1 de novembre, l'Ajuntament de Reus va retre homenatge a totes les persones enterrades al cementiri general de Reus, com també un quartet de violoncels va rebre els visitants en les ofrenes als seus familiars i amics difunts. Dos anys després de la seva darrera edició, torna a Reus la Ganxet Pinxo. Farà del 4 de novembre fins al dia 14, amb un total de 31 propostes gastronòmiques. Enguany, a més, en una edició especial, se celebra el seu 10è aniversari i es recupera l'essència amb la qual es va crear, ajudar el sector de la restauració perjudicat per la crisi econòmica. Del 4 al 14 de novembre, 31 establiments reusencs tornaran a acollir la Ganxet Pinxo. La ruta de tapes de Reus recupera la normalitat després de tots els ajornaments provocats per la pandèmia en la 18a edició, coincidint amb el seu 10è aniversari. Des de la Cambra de Comerç recorden que la Ganxet Pinxo va néixer el 2011 per ajudar un sector molt perjudicat per la crisi del 2008 i que justament ara, en el seu 10è aniversari, torna a recuperar aquest esperit. En aquest 10è aniversari, La ruta de la Ganxet Pinxo s'impregna de l'esperit amb el que va començar. Servir una mica de confort i d'ajuda a lo que és el sector de la restauració, que, com tots sabem, ha patit d'una forma molt dura i molt greu totes les conseqüències de la crisi d'aquesta pandèmia. Una ruta que des que va començar fins ara ha anat evolucionant fins a convertir-se en un fet social i una tradició reusenca. Podem assegurar que aquesta Ganxet Pinxo de tardor no només és una iniciativa consolidada al calendari ciutadà, sinó que cada cop s'ha anat enriquint, ha anat millorant, ha anat incorporant nous elements, acostant-se, m'atreviria a dir, a l'excel·lència. Recuperem, doncs, aquesta tradició, podem dir-ne ja que n'és una tradició de ciutat.
De la mateixa manera que en les edicions anteriors, la tapa més la cervesa costarà 3,50 € i els clients podran votar les millors propostes. Aquest cap de setmana no només es podrà gaudir d'aquesta ruta de tapes, sinó també d'una altra ruta menys gastronòmica i més esportiva. I és que aquest diumenge torna una nova jornada de la Ruta Reus amb sortida i arribada a Masia Roig, on el taller Baix Camp ha creat el seu jardí sensorial perquè els seus usuaris amb discapacitat intel·lectual puguin treballar amb els diferents sentits i puguin desenvolupar-hi també activitats ocupacionals i de lleure. El proper diumenge 7 de novembre es durà a terme pels camins de la ciutat de Reus la tercera caminada solidària de l'entitat Taller Baix Camp dins del cicle de rutes populars Ruta Reus. Durant la jornada s'aprofitarà per donar a conèixer la tasca d'inclusió i visibilització al col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual, així com les instal·lacions de la llar residència Masia Roig, on el Taller Baix Camp ha creat el seu jardí sensorial. L'edició d'enguany té el seu punt d'inici final al Jardí Sensorial per presentar el nou espai de l'associació, un espai a l'aire lliure on els usuaris del taller treballen amb tots els sentits i on es desenvolupen activitats ocupacionals i terapèutiques, però també de lleure. Un projecte que vam començar fa uns 3 anys a treballar-hi i que ha permès durant aquesta època de restriccions i de confinament que les persones residents dels nostres serveis d'habitatge poguessin realitzar activitats tant terapèutiques, ocupacionals i també de lleure, aprofitant que podien estar a l'aire lliure i d'alguna manera ens ha permès que no haguessin d'estar tancades en espais, en els pisos o en les residències. I això ha permès que també tinguessin una qualitat de vida i en aquest temps tan difícil. La caminada, que fins al moment ja compta amb prop de 400 inscrits, ofereix dos recorreguts diferents, un d'11 quilòmetres fins a Castellvell, passant per la Boca de la Mina, i un de 4,6 quilòmetres fins al Camí de Monterols, amb dos en meta al Jardí Sensorial. Des del Taller Baix Camp s'espera que aquest espai, en un futur no molt llunyà, pugui ser un espai de trobada amb altres entitats, escoles i instituts per a fomentar els espais de participació i inclusió a la ciutat. Obrim plana territorial, els pagesos i alguns veïns de la Selva del Camp i del Moster es queixen per com s'ha reordenat el trànsit a l'antiga carretera que uneix els dos municipis. La mobilització s'ha fet en forma de tracturada juntament amb una caminada que han recorregut tant el traçat antic com també el nou. Marxa lenta de pagesos i veïns per protestar pels nous usos que se li han donat a l'antiga carretera de la Selva al Moster. Una dotzena de tractors i una cinquantena de persones caminant s'han mobilitzat per denunciar la falta de seguretat en un tram de l'antiga carretera, en concret el que surt de la Selva del Camp. Allí s'han fet un tram sol d'anada i tornada, amb una carretera que hi ha diversos toms amb poca visibilitat i un doble tom, que ja no en té gens, que ens trobem tots per un mateix carril. Clar, la gent té por de passar per allí, perquè a la dreta te queda un carril bici que tu no pots retirar quan vens el doble tom, perquè tampoc saps si et vindrà cap bicicleta. També denuncien que el tram d'accés al Moster per l'antiga carretera, el de Mas d'en Barrà, s'ha convertit en sentit únic, i això fa que propietaris de finques agrícoles tocant el nucli urbà hagin de fer fins a 3,5 km de recorregut per tornar al poble. Per tot plegat, des d'Unió de Pagesos critiquen que la reestructuració que s'ha fet del traçat no és l'adequat. El que estem emprenyats i dolguts és que aquí s'està donant una visió urbanita, que ho hem dit des del primer dia, una visió urbanita del territori. Això no és un passeig de Salou, això no és un passeig de Reus ni de Tarragona. Això és una carretera antiga que és per anar a treballar els trossos de terra, per anar a les finques agrícoles. El recorregut de protesta ha estat circular, arrencat de la Selva del Camp per l'antic traçat fins al Moster i ha tornat a la Selva per la nova carretera. I abans d'anar a la publicitat, ens atem avui una nova setmana i, per tant, també una nova enquesta al portal web i a les xarxes socials de Canal Reus. Des d'avui els preguntem sobre un dels temes de debat de la setmana, al voltant de l'ús del català. I és que, segons un estudi, un 82% de la ciutadania parla en català, però només un 27% inicia la conversa en aquesta llengua. Per aquest motiu, els preguntem si són dels que inicien les converses en català o en un altre idioma, quan es troben amb un desconegut. Els resultats, com sempre, els recuperarem divendres al Notícies Migdia. I el que fem ara és anar a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i també amb la cultura. Fins ara. Tampoc caldria fer 11 hores el primer dia de la setmana. Porto pinga i micro, eh? No, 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 si ho dic per ells, però no m'està. Ah, vale. Sí, te sientes. Com no me dices nada... Ah, vale.
Pues ya lo tienes fijado esto, ¿no? No. Som els del Notícies a Canal Reus, edició Vespre, és hora ara dels esports. Repassem què ha passat aquest cap de setmana. Joel Gomis, què tal? Benvingut. Bona tarda, Marc. Comencem parlant de futbol cara i creu aquest cap de setmana. Primer parlarem de la derrota del club de futbol Redis a la segona catalana en la visita dels de Marc Carrasco al camp de la Canonja. Els roig i negres van caure amb un gol en el darrer sospir. Han hagut de passar 7 jornades perquè el club de futbol Redis conegués la derrota a la segona catalana. El partit va ser ajustat fins al final i amb diverses alternances en el marcador. Els de Marc Carrasco van començar guanyant gràcies a un gol d'Eric González al minut 10 del partit. La Canonja, però, no es va empetitir davant la superioritat que mostrava el conjunt reusenc durant els primers compassos del duel i va empatar mitjançant Raúl López. Amb l'empat a 1 s'arribaria al descans. A la represa, els locals capgirarien l'electrònica al minut 66 amb un gol de Jordi Rubio. El Redis va fer gala de la seva capacitat ofensiva remuntant el partit amb dues dianes en poc menys de 15 minuts. Aleix Llobet va empatar el duel al minut 69 i ja en el tram final Unai Borrero va fer el tercer quan faltaven pocs minuts per acabar el partit. Semblava que el Redis s'emportaria els 3 punts, però en un tancar i obrir d'ulls la Canonja remuntaria altra vegada al maig. Eric González es va fer un gol en pròpia porteria que va significar l'empat al minut 84 i en el darrer sospir Daniel Maireles va situar el 4-3 definitiu. Tot i la primera derrota de l'any, el club de futbol Redis continua segon de la segona catalana amb 14 punts, a 5 punts del Cambrils Unió, el líder. Aquesta setmana els de Marc Carrasco intentaran recuperar el camí de la victòria a l'estadi davant el cuer de la Lliga, el Cultural Bonavista. I la cara seria la victòria de la Fundació Futbol Base Reus davant el Cubelles. I diem seria perquè al minut 10 de partit les de Marc Mestres estaven guanyant per 3-0 les seves rivals, però la lesió de la portera visitant va provocar l'ajornament del partit. Ara caldrà veure si el duel es reprèn des del minut 10 o si es dona el partit per finalitzat i els 3 punts se'ls emporta a la Fundació. El duel s'iniciava amb un acte d'homenatge de les jugadores locals a la seva companya d'equip, Isalcalà, qui està pendent de passar o no per quiròfan per una lesió de lligaments a l'amistós d'inici de temporada contra el Rapitenca Unió Esportiva. Les reusenques van començar el partit molt fortes i pocs minuts després de l'inici, Marina Celma va sumar el primer punt per les locals. Al minut 5 va arribar el segon gol d'Irati Lazcano i al minut 7 Celma tornava a entrar la pilota dins la porteria deixant el partit tancat. I és que en aquesta última jugada la portera de l'equip rival, Sandra Perales, resultava ferida de l'espatlla i requeria intervenció mèdica, fet que deixava el partit aturat. Finalment, i després de la intervenció d'un equip mèdic del SEM, el partit es donava per suspès. L'Orfeó Reusenc i la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia han tornat a celebrar la tradicional rifa de la confitura del Dia de Tots Sants. Centenars de reusencs i reusenques han passat aquest dilluns per les seus de les dues entitats per intentar endur-se un plat de panellets o una confitura o també, per què no, un licor, en una de les tradicions més arrelades del calendari festiu de Reus. El carrer de Sant Llorenç i el Raval de Robuster han tornat a escoltar el tradicional babola de la rifa de la confitura de Tots Sants. Tant l'Orfeó Reusenc com la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia han tornat a fer rodar els bombos davant els centenars de reusencs que han acudit a les seus de totes dues entitats per intentar emportar-se un plat de confitura, de panellets o qualsevol ampolla d'algun dels licors relacionats amb la festivitat de Tots Sants i la Castanyada. El que no podem perdre són les tradicions. Si perdem les tradicions, perdem les nostres arrels en tots els sentits. I més ara, després d'aquesta època, tan dolorosa en tots els sentits. El que és panellets, confitura i algun tipus de beguda així de dolça, diguem-ho. Des de fa gairebé 100 anys, en el cas de l'Orfeó Reusenc, que enguany celebrava la 94a edició, i diverses dècades en el cas de la Germandat, se celebra aquest tradicional sorteig en el que els participants continuen acceptant la dinàmica que s'ha fet servir tota la vida. Apostar un número de l'1 al 20, sempre apuntat en una llista comuna i sense resguard, esperar que la bola que surti del bombo reparteixi sort i quedar-se amb alguna de les butlletes que permeten retirar els premis elegantment exposats. És l'encant, també, no? Intentar que al final l'essència pura de l'acte sigui la mateixa, intentar doncs conservar l'esperit de tota la vida. Té 95 anys d'història la rifa de la confitura de l'Orfeó, però anem introduint elements nous. Per exemple, enguany tindrem piruletes també pels nens, de xocolata,
però sempre doncs, apostant per aquest producte de la terra, aquest producte reusenc, intentant. Tant l'Orfeo com Santa Llúcia també han recuperat ja l'activitat dels seus espais teatrals, així com els assajos de les seves diferents seccions. Tradicions, per tant, molt lligades a la cultura popular del país, però és que el casal de joves de la Palma de Reus va oferir aquest cap de setmana la seva proposta més terrorífica en el marc de la festivitat de Halloween, que també cada cop es va quallant més a casa nostra. L'aposta d'enguany, més enllà de col·laborar solidàriament amb el Banc dels Aliments, proposava un recorregut pels indrets i les vides de la Casa Gasull de Reus. Entrar a inspeccionar la Casa Gasull de Reus a la recerca d'una noia que una nit va entrar-hi, però mai va sortir-hi. Aquesta era la proposta del casal de joves La Palma per a la celebració de Halloween d'enguany. Una història nova en un espai nou que oferia als visitants un tour terrorífic per la Casa Gasull. Sí, he estado bien, pero en la mitad del recorrido me he cagado. Eso sí. Yo también. Todos. Todos. Y que la parte que da mucho más miedo es la parte cuando entras y encuentras ahí que uno está cogido así. Y una que le mete un cuchillo a una en la cama, eso da mucho miedo. Solo al principio, luego ya te acostumbras y ya está. M'ha semblat que està tot molt bé, sobretot la idea de que els propis joves són els que fan tot, que preparen tot això i que tots estan tot motivats per fer aquest acte. L'activitat ja fa un bon grapat d'anys que se celebra de la mà del casal de joves La Palma, tot i que fins ara sempre s'havia emplaçat a l'espai de La Palma de Reus. Enguany, i després de la parada per la pandèmia, van aconseguir que la família Gasull els cedís la casa i van crear la maledicció de la Casa Gasull. Un muntatge que aprofunditzava en un terror més psicològic a través dels seus personatges i que va permetre als joves tornar-se a reunir després de tant de temps. Doncs hem vingut amb les piles a tope. Els joves tenien moltes ganes de fer coses, ja portàvem aquesta aturada i realment ha estat molt bé perquè s'han trobat gent que feia temps que no estaven junts. Et sents molt especial el fet de tindre un lloc de... Què dius? Al fin i al cap estàs construint alguna cosa que acaba arribant un munt de gent i venen només per veure't a tu. El recorregut terrorífic, que va estar disponible per als majors de 12 anys divendres, dissabte i diumenge, va comptar amb una trentena de voluntaris i amb la col·laboració d'entitats, com és el Bravium Teatre. A més, les entrades van tenir la ja tradicional voluntat solidària de recaptar abrics de llet pel Banc d'Aliments. Una bona proposta per a aquells que els agradi passar por. I acabem a Prades, on durant dues hores s'ha pogut visitar l'edifici remodelat en el marc del Prades Bosc, una fira que ha tingut lloc durant aquest cap de setmana llarg de Tots Sants. Parlem de l'edifici del Castell de Prades. Desenes de persones han visitat l'equipament que ha d'esdevenir el nou centre d'interpretació de la Reina Margarida. Les obres han costat més de 100.000 euros. El Castell de Prades s'ha reobert al públic per primera vegada després de les obres que han permès ampliar l'espai de la construcció, que conté la capella de l'antiga fortificació, amb l'adquisició per part del consistori de la parcel·la del costat de la capella. M'ha semblat molt bé, jo acostumava a vindre cada any aquí i ens ensenyaven una quarta part del que estem veient ara. I avui ens han ensenyat més llocs. I està molt bé. Molt canviat, està molt més gran. Aquesta és la sala que fèiem, es feia la de la Margarita de Prades, i després també es feia per la farigola, també s'adornava. Avui ho venim a veure perquè, doncs, bueno, se fa molta il·lusió, perquè era diferent i ara és total diferent, i ara queda molt xulo i molt bonic. No havíem vingut mai a veure el castell i ens ha semblat xulo, petitó, però està molt xulo, ens ha agradat molt. Però això és només la primera fase del projecte, perquè l'Ajuntament preveu convertir l'espai en el centre d'interpretació de la Reina Margarida. L'equipament hauria d'estar enllestit durant el primer semestre del 2023. Durant l'any que ve farem tot el projecte i llavors jo diria que el timing seria, no ho sé, cap a principis del 23 que això ja pogués ser el centre, una realitat, el centre d'interpretació. Hem de fer tot el procés de museïlització, s'ha de treure concurs públic, tot ja ho sabeu que l'administració és tot molt lent, però bé, tenim moltes coses al cap i les hem de plasmar aquí, que la gent pugui veure i gaudir de tot el que hem fet a les jornades. El nou centre d'interpretació preveu mostrar al públic el material nou que s'ha recopilat durant els darrers anys en el marc de les jornades de la Reina Margarida. Repsol t'ofereix el temps.
Mirem cap al cel. Després d'una jornada de sol que hem viscut per Tots Sants aquest dilluns, avui hem tornat a començar el dia amb un cel gris i també amb una baixada important de temperatures. De fet, durant aquesta tarda les temperatures han estat molt més fresques que no pas les d'ahir i les màximes han acabat movent-se entre els 15 i els 20 graus, lluny d'aquells 25 que teníem els migdies de la setmana passada. Demà el dia serà també bastant insegur. En principi no hi ha d'haver cap tipus de ruixats, però les temperatures, com veuen, també es poden moure entre els 15 i els 20 graus, una mica més fresques a l'interior. Dijous continuarem amb aquest cel típic de l'època de l'any i, malgrat que tampoc s'espera que hi hagi pluges, sí que es preveu que el vent agafi força. Amb el temps posem el punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a les 2 del migdia. Fins aleshores, aquestes i la resta d'actualitat del dia la trobaran ampliada al web canalreustv.cat. Que acabin de passar molt bon dimarts.